Molt bona gent, avui em dirigeixo cap al balcó del Penjacans, que és com, per així dir-ho, una espècie com de mirador natural que hi ha amagat per aquí a la zona de Farners, per sota del castell. Així que avui anem cap allà i també us recordo que tindreu aquesta ruta a baix a la descripció. Jo en aquest cas he sortit des del centre del poble, però també podeu sortir des del parc, que hi ha un pàrquing de sorra molt gran, que hi cap perfectament autocaravanes, campers, etc. I també recordar-vos que a baix a la descripció tindreu el link per inscriure-us a la cursa del pa amb tomàquet d'aquest any, que és el 20 i 21 d'abril. I també ja qui sou, us convido que us subscriviu, que com ja sabeu ajuda un piló. Així que dit això, som-hi! You're under the pressure, I lost my temper, I said something foolish. Did I go and ruin this when it started to feel so real? Could feel it run. Doncs bona gent, primer corriol de pujada al Camell. Aquest el trobareu passada la Gorga, un parell de metres més endavant. Trobareu a mà esquerra dos camins, un que puja cap a la dreta i l'altre cap a l'esquerra. I és el de cap a l'esquerra. Aquest és el Camell. Encara que sembli que no puja, Déu-n'hi-do, ja comença a pujar i encara no hem arribat cap al tram final, que és el que puja més recte. Espero no perdre-m'hi, perquè aquest només l'he fet un cop de baixada i un cop de pujada. Però bueno, està arreglat, perquè el van arreglar, si no recordo malament, per la cursa de la ratafia el mes d'octubre, perdó, de novembre. I sembla que van baixar per aquí, així que estarà bastant arreglat. Així que bueno, anem pujant, espero no perdre'm. I llavors d'aquí anirem a buscar el turó d'en Quadres, baixarem a Escorpí i de l'Escorpí cap a la pista de Can Miquel i anem a buscar el balcó del Penjacans. Així que som-hi! Doncs bona gent, no portem ni 3 quilòmetres, ja portem quasi 190 positius i mireu les vistes. Per aquí és la carena de Farners, nosaltres tirarem per aquí. I bueno, com podeu veure, les vistes que hi ha allà baix de tot, si no sé malament, aquella muntanya que es veu una miqueta com més clareta, més difuminada, allò d'allà em sembla que és la vall de Llémena, que per aquest punt d'allà és Rocacorba, perquè es veuen dues antenes i allò em sona a mi a Rocacorba. I en allà baix tindrem Santa Coloma i per aquesta zona d'aquí tenim ja el castell, el turó i tot. Però mireu les vistes impressionants. Així que bueno, jo ara seguiré per aquí, per al Corriol i cap al turó d'en Quadres, així que seguim. I'm here when you need my voice. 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 Doncs bueno gent, ja hem arribat. Això és el balcó del Penjacans. Tampoc són les grans vistes que hi ha des d'aquí. Allà podem apreciar bé el turó del vent. Per darrere d'aquestes branques ens quedaria el castell. Llavors, si baixem per aquest caminet que hi ha aquí, no sé si es veurà bé ara, per aquest caminet d'aquí, si no recordo malament es baixa cap a les Foses. Però bueno, doncs bueno, aquí tindrem ja el balcó del Penjacans. Ara agafaré, pujaré ja de nou fins a l'ermita. D'allà continuarem pujant, baixar per Raimeric i llavors anar a buscar la pista de Gatoses, Dragon Khan
i llavors ja veuré, depenent del temps que porti, doncs ja veuré si acabo de pujar fins quasi dalt a Gatoses i baixar per la Negra, i de nou cap al parc, no sé, ja ho aniré veient. Però bueno, ja hem arribat en el punt A, així que seguim amb l'entreno. I'll never mistake the way you give me my faith. My body feels safe in your hands. Feel me fully face. I'm light as a fire that I'm letting you escape. Faig una petita parada a Niquel Aymeric per mostrar-vos les vistes, mireu. Tot el poble de Santa Coloma, com es veu, impressionant. Doncs bueno, jo ara seguiré per aquí, com podeu apreciar baixa bastant, és un corriol potser dels més tècnics de la zona, però bueno, també és un dels meus preferits, així que bueno, anem a buscar ja el Dragon Khan, així que som-hi. Bueno, gent, entreno finalitzat. Al final ens han sortit 12 quilòmetres amb 590. Tinc les cames que em foten un xup-xup impressionant, sort que és d'aquí 2 setmanes. Vaig a oficio, però bueno, vull una migata de massatge, una sessió d'estiraments i com noves. Així que bueno, gent, dit això, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Us recordo que vagi a la descripció, tindrà les meves xarxes socials, també el link directe per inscriure-vos a la cursa del pa amb tomàquet. Així que doneu-li un bon like, subscriure-vos, que com ja sabeu ajuda un piló. I ara sí, fins la pròxima.